En el Mercat de Sant Andreu de la Barca ahorrarás tiempo, porque encontrarás todo lo que buscas. Producto fresco y de calidad. Más de 60 profesionales te atenderán de forma personal y como te mereces. Ven al Mercat, no te arrepentirás. Estamos en la avenida Constitución número 4 de Sant Andreu de la Barca. Bé, calia aquest pas enrere, més que un pas enrere és un pas al costat, és a dir, el pas al costat l'han fet tant el Mas com la CUP, és a dir, cada un ha tirat un pas al costat, el qual dona opció a poder tirar endavant aquest procés i poder batallar. Per tant, és positiu, ha estat d'un gran valor i evitar unes noves eleccions que això esgotava a tot el ciutadà. Puigdemont ja és un alcalde, diguem, de Girona, una capital que funciona perfectament, una persona bastant neutral, penso que és un encert.